Els nedadors absoluts del Club Natació Terrassa han guanyat 7 medalles amb un rècord del circuit català de trofeus al Memorial Paulus Wildeboer que organitza el Club Natació Sabadell. Durant la primera jornada, Víctor Pablos va penjar el bronze als 50 metres braça. També Àlex Atianen va ser bronze als 50 papallona. Héctor Morales i Pedro Ruano van aconseguir plata als 200 estils i papallona respectivament. Hugo González va pujar al capdamunt del podi i va establir un nou rècord del circuit català de trofeus a la prova dels 200 estils. A la segona tanda, el Natació Terrassa també va sumar medalles, la d'Àlex Atianen, segon a la final dels 200 papallona, i la de Víctor de Pablo, que va penjar-se el bronze a la final dels 100 metres, consolidant-se entre els millors bracistes catalans. També va ser a prop de pujar al podi Héctor Morales amb una quarta posició al 100 papallona. Per altra banda, a Palma de Mallorca, Caral Díaz ha representat Catalunya al Campionat d'Espanya Júnior per Comunitats Autònomes, on s'ha proclamat campiona portant els colors del Club Natació Terrassa.